Arriba la Pasqua i el Parc de Sant Vicent s'ompli de gent i s'acosta també la festivitat de Sant Vicent. Després de les restriccions de l'any passat, què passarà enguany? Este és un dels debats principals del plenari d'aquesta vesprada. Podrem tornar o no podrem fer? Tenim les preguntes i volem les respostes. Per això anem a intentar obtindre-les en la nova edició de Toc Toc Polítics. Arranquem! Primero, ratificar las actuaciones llevadas a cabo por esta alcaldía en orden a la obtención de la autorización concedida el 8 de marzo de 2016 por el director territorial de la Consejería de Agricultura, Medio Ambiente, Cambio Climático y Desarrollo Rural para poder realizar paellas y torraes en el paraje de San Vicente los días 3, 4 y 5 de abril por motivo de los actos conmemorativos y en honor a San Vicente Ferrer, o patrón de nuestra localidad. Segundo, dar cuenta del presente acuerdo al área de obras y servicios y desarrollo sostenible, policía local y área de ciudadanía, salud y eventos, para su conocimiento, efectos legales y adopción de las medidas que procedan. Tercero, facultar a la alcaldía para la adopción de las medidas que requieran la ejecución del presente acuerdo. El marc més normal i més objectiu que poder fer les tradicionals paelles. En aquest sentit estan fent tot el que són administrativa i des del punt de vista també de relació política de les institucions com per a que puguem tindre entre tots el marc d'autoritzacions, les autoritzacions oportunes, donat que evidentment la ciutat bàsica de regulacions noves que a vegades no repleguen el que són aquestes festivitats i aquestes excepcions. Explicar a tot el poble quins l'espai autoritzat ens permetiria gaudir de la tradicional festa de Sant Vicent, amb les parelles i els torrats que solen fer a la nostra localitat. El que volem deixar ben clar avui així esta nit és que nosaltres estem per la festa com sempre hem estat, perquè això no tenim que demostrar-ho el Partit Popular. Però per la festa sense cap politització, sense cap problema i, per supost, sense cap incident. La festa entenem que no és un assumpte de plenari, no ha sigut mai. Les autoritzacions municipals per a la festa són pròpies de la regidoria o de l'alcaldia. I durant el plenari creguem que és voler repartir responsabilitats de govern que a nosaltres, en concret, avui, així, en aquest plenari, no tenim. Autoritzi vostè el que vostè crega convenient. Nosaltres no anem a oposar-nos, no anem a ficar-li problemes. Nosaltres no li ficarem traves. Anem a deixar-li fer, anem a deixar-li fer. Per aquesta raó s'anem a abstindre, entre altres coses, perquè no ens diu res els acords que vostè avui du al plenari. A vegades és intentar conflictivitzar les coses. I nosaltres el que volem és que vagi a la festa, que se vagi com sempre s'ha fet. No sempre la festa, les tradicions, tot allò que representa el nostre patrimoni cultural. No fer representament de les falles, com puguis estar ahí i no estar ahí implicat directament. I volem també que passi el mateix a la festa de Sant Vicent. Crec que n'hi ha, en aquest cas, dos criteris en menys d'un any. Fa un any no feia falta passar pel pleno. Avui fa falta passar pel pleno. Fa un any dictava un mando de l'alcalde del 2015. Ara no he vist dictar ningú mando. I això sí que me preocupa. Per què? Perquè, a veure, un acord plenari corregís un acord plenari. I un mando ha de corregir l'altre mando. Si vostè diu, jo m'he de tirar endavant, no vull fer aquest mando, i vull que això sigui una cosa que ningú té la responsabilitat, o no, disculpe. La responsabilitat la té vostè com a alcalde. I va deixar a la gent tirar si vostè no fa aquest mando. Perquè va deixar i va crear una inseguretat jurídica grandíssima a tota la gent. I això sí que és responsabilitat de vostè. Vostè presenta una sol·licitud i la sol·licitud no acompanya ni zona on se té que fer les torrades ni les paelles, ni acompanya informe del mèdic. L'únic que diuen és que podem la mateixa autorització que vam anar en 2015. En este tema tan sensible, pero a todos no lo consentís. Es que no para la mentira. La mentira es que les
organitzatives i no Evidentment són de l'Ajuntament, evidentment. La Conselleria ens diu que podem utilitzar tot el parc i ens dona una sèrie de consideracions, de restriccions. I els nostres tècnics són que tenen tots ja, des del dia de la comissió, tenen el plànol que estableix on se podrà fer la festa. Ho tenen clar. I això serà el que després materialitzarem en una campanya divulgativa d'informació a tot el poble. Per tant, no val mentir. El que no val és molt curiós. Jo no sé de qui jutge de l'any passat, però és que no estava l'any passat. En esta sala, en l'Ajuntament, el grup Ciutadans, el grup Llibertat i la majoria, perquè no me n'he guanyat que és Carme Ferrer, estem tots buscant la manera de resoldre el lío que ens posaven l'any passat. Un reglament que aproven vostès aproven un reglament que prohibeix, que no contempla la costum d'este poble i la prohibició. Vostès aproven un reglament que és el que nos porta a les regles i avui no saben com hiciste. Yo parlo de persones que estem aquí. I les persones que estem aquí no saben. El votar PSOE i el Partit Popular. Lo que dic és que vots a favor del dictamen. Sí, partido PSOE, Ciudadanos y Izquierda. Sí, Isabel. Abstencions. Abstenciones, Compromís Móvil y Partido Popular.